El FOMON es ha acollit avui migdia l'acte central del primer centenari del Partit Socialista a Menorca amb la fundació el 2019 de l'agrupació socialista d'Amó, una història que complirà el proper 24 d'octubre 102 anys de vida. Amb la presència de la secretària general del PSI-PSOE, Francina Armengol, els socialistes menorquins han retut homenatge als familiars del primer president de l'agrupació local, Guillem Triay, i dels principals representants de la primera fornada de socialistes a l'illa. També s'ha homenatjat el primer president socialista del Consell de Menorca, Tirso Pons, mort a Palma el 2013. El seu retrat servirà per inaugurar la nova galeria de protagonistes del socialisme menorquí. Crec que ser socialista representa el compromís que tenim totes i tots de fer alguna cosa, de fer tot el que puguem per aquests altres, perquè tothom visqui millor, perquè tothom visqui d'una forma justa i digna. Ser socialista és una forma d'entendre sa vida. És una forma de lluitar de forma diferent aquesta vida. És de lluitar-la des de sa entrega, des de sa generositat, des de sa solidaritat.